Declarem les jornades iniciades. Iniciades, molt bé. El doctor Pere Pujolàs és un dels millors experts, per no dir el millor expert, en aprenentatge cooperatiu de tot l'estat espanyol. Avui tenim la gran sort de poder comptar amb la seva presència i que ens expliqui què en diu la recerca sobre les qualitats d'aquesta eina d'aprenentatge. En Pere és un professor dels de sempre, un professor de cap a peus amb vocació per a l'ensenyament. És doctor en pedagogia i fa ja uns anys que coordina el grup de recerca per a l'atenció a la diversitat, el GRAT, de la Universitat de Vic, on a més fa classe de pedagogia. Aquest interès perquè aprenguin junts alumnes diferents és el que el va portar a descobrir l'aprenentatge cooperatiu i des de llavors treballa per fer-ne d'aquesta eina un instrument que apropi l'aprenentatge a tot tipus d'alumne. Gràcies, senyor Pujolàs, per la seva dedicació i la seva empenta. I ara, senyor Pujolàs, té la paraula. Recordeu d'omplir els paperets per fer preguntes després. Gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies per aquesta presentació de segur que exagerada, però en fi, aquí estem. M'han donat 3/4 d'hora per explicar-vos el que teniu posat aquí a la vostra pantalla, l'aprenentatge cooperatiu i els reptes del sistema educatiu actual que en diu la recerca. Permeto fer un petit matís, no ho he tocat perquè aquest era el títol que vam pactar amb institució familiar, però ara que ho he preparat, jo crec que hauria estat més precís dir l'aprenentatge cooperatiu i els reptes actuals del sistema educatiu. Què en diu la recerca? És un petit canvi, perquè si no, no sabia si parlar de la LOE o de la LOMSE que ha de venir. Jo parlo del sistema educatiu i, per tant, dels reptes actuals que tot sistema educatiu s'hauria de plantejar i què diu la recerca sobre aquest sistema educatiu. A veure si això funciona. Bé, jo m'he proposat parlar-vos d'acord amb el títol, diguem-ne, de la conferència, primer de l'aprenentatge cooperatiu, que aquí es presenta com una eina, però que també ja s'ha insinuat, és més que una eina, és més que un recurs. Evidentment, no és l'objecte de la meva xerrada. Tots els que us heu aplegat aquí, segurament per al títol, sou persones, mestres, professors, professores, que ja apliqueu a la vostra aula l'aprenentatge cooperatiu i, per tant, sabeu de què va. En segon lloc, marcaré quins són els 3 principals reptes, des del meu punt de vista, que té actualment el sistema educatiu, els sistemes educatius en general. I finalment, la tercera i última part, se m'ha demanat que us presenti els resultats de la recerca sobre aprenentatge cooperatiu. Les investigacions que s'han fet, què diuen? Quins són aquests resultats? Bé, pel que fa a l'aprenentatge cooperatiu, més que definir estrictament l'aprenentatge, veig que m'hi giu la pantalla fora, que escolteu-me a mi, això és de suport, després ja ho penjaré. Deia que més que parlar-vos i definir-vos l'aprenentatge cooperatiu, m'interessa que entenguem què suposa estructurar l'aprenentatge, el procés d'ensenyament i aprenentatge de manera cooperativa, contraposant-ho a com s'estructura quan està estructurat de manera més individualista i o competitiva. Mireu, introduir en les nostres aules una estructura d'aprenentatge cooperativa no és res més que afegir a 2 elements fonamentals que ja fonamenten, que basen el procés d'ensenyament i aprenentatge, que són la interacció professorat-alumnat i el treball individual dels alumnes. Aquests 2 elements són fonamentals. Ningú pot dir que no és important que el professorat no interactuï el màxim de bé possible amb els seus alumnes, ni ningú pot dir que no és important que els alumnes treballin, s'esforcin, etc. Sí, doncs bé, introduir un aprenentatge
una estructura cooperativa en l'aprenentatge suposa afegir a aquests dos elements dos elements nous, que serien la interacció alumne-alumne i el treball en equip. Dos elements que no substitueixen, evidentment, en els altres dos, sinó que s'afegeixen als altres dos. Després, podem seguir models diferents, maneres diferents d'estructurar de manera cooperativa l'aprenentatge. Però l'important, allò que tots aquests models tenen en comú, no és altra cosa que d'una manera habitual es busca i es potencia i s'organitza sistemàticament la interacció alumne-alumne i el treball en equip també dintre de la classe. Això és el que deia això. A part d'això, com us deia, el treball en equip no és només un recurs per aprendre, és a dir, per aprendre més i millor, perquè cadascú pugui arribar a l'excel·lència segons la seva pròpia capacitat, sinó que també és una competència que han d'aprendre. També han d'aprendre a treballar en equip de forma cooperativa. Fixeu-vos en això perquè és molt important. Sí que els fem treballar en equip a dintre de la classe perquè aprenguin més matemàtiques, més llengua, però és que també ens interessa molt que aprenguin a treballar en equip com una competència imprescindible i molt important en el món actual. Per tant, com us he posat aquí, assolir l'excel·lència també passa per saber treballar en equip de forma cooperativa. Sí, molts alumnes, els més brillants que tenim, sovint es resisteixen a treballar en equip perquè consideren que com a recurs per l'aprenentatge no els fa falta, perquè ells sols, treballant sols, ja se'n surten i erròniament es pensen que se'n surten fins i tot millor. Ja dic erròniament, però és la seva convicció. Doncs bé, aquest alumnat hauria d'entendre que, com a mínim, ha d'aprendre a treballar en equip perquè això també és un contingut més, una competència més que se'ns demana en el món actual. Podria aprofundir molt més en això, però cada vegada hi ha més demandes de la societat, fins i tot de les pròpies empreses, que busquen gent, no només molt competent en una cosa, sinó sobretot també molt competent en treballar en equip i en posar allò que saben al costat del que saben els altres per resoldre junts problemes comuns. Bé, dit això, anem als reptes. De la manera que jo els anuncio seran aquests. El primer gran repte que crec que té el sistema educatiu actualment, que puguin estar junts i aprendre junts en una mateixa aula alumnes diferents, encara que siguin molt diferents. Puguin aprendre junts amb diversitat funcional vinculada o no a una discapacitat, que no els separem, no els segreguem en funció de si tenen una discapacitat o no, que puguin aprendre junts amb diversitat cultural, gent d'alumnes del nostre país i alumnes fills de famílies immigrants que han vingut d'altres països, que puguin aprendre junts, malgrat la llengua materna sigui una altra, sigui diferent, etc. Aquest és el gran repte, que puguin estar junts i aprendre junts en una mateixa aula alumnes diferents. Aquest seria el primer. I aquí permeteu-me un petit parèntesi, això ho he volgut representar d'aquesta manera, per matisar que la inclusió no és una qüestió de tot o res, sinó de grau. La inclusió és una fita, és allò que on volem arribar perquè és el millor entorn possible per al desenvolupament personal i integral de totes les persones, siguin com siguin, tinguin les característiques que tinguin, vinguin d'on vinguin. D'acord? Això és allà on volem arribar. Si de moment algun alumne per les circumstàncies no hi pot estar, no pararem fins que hi sigui. I si no s'hi pot estar tota l'estona, no pararem fins que s'hi pugui estar com més estona millor. I si no pot participar degut a les grans diferències que hi puguin haver en el seu rendiment en totes les activitats, no pararem fins que participi en tantes activitats com sigui possible, millor participant al costat dels altres companys de la seva edat. No és una qüestió de tot o res, sinó de grau. I per tant mai podem dir fins aquí hem arribat, perquè sempre podem anar una mica més enllà en l'assoliment d'aquest repte, d'aquesta fita. Anem al segon repte, que està directament relacionat i que es deriva d'aquest, que estant junts, tots puguin participar i progressar en l'aprenentatge, cadascú fins al màxim de les seves possibilitats. Estant junts, no només estar junts físicament,
La inclusió no acaba col·locant un alumne allà en un raconet de la classe amb una mestra de suport que li dona ajuda i mentre el tutor té la resta ell, no és suficient això, sinó que a més hem de procurar que participin, que junts puguin participar, per tant, que participin tots en les mateixes activitats. Això ens obliga a fer activitats molt obertes, que puguin treballar tots des de les seves pròpies habilitats, des de les seves pròpies competències. I progressar en l'aprenentatge, no només presència física, no només participació, sinó progrés per tots. Si la presència d'aquest alumnat perjudiqués el progrés de qualsevol altre, seria una mala inclusió. Seria una mala inclusió. Evidentment, tots han de poder participar i progressar, però sempre cadascú d'acord amb les seves possibilitats o capacitats. Tots puguin ser excel·lents d'acord amb la capacitat de cadascú. I aquí, permeteu-me aquest matís, ja s'ha dit en la presentació, que em sembla molt important. De vegades, com sentim a parlar d'excel·lència, de seguida pensem, amb escoles d'èlit, segons com, etc. Com si l'assoliment de l'excel·lència d'un suposés deixar al marge els altres. Una escola excel·lent no és una escola d'èlit per als més capaços. L'excel·lència, la qualitat màxima en una escola per a tothom en les etapes obligatòries no es mesura per l'èxit dels més capaços, sinó que es mesura pel progrés que procura cadascú fins al màxim de les seves possibilitats. Tothom té dret a treure de si mateix la seva pròpia excel·lència. No tots arribarem allà mateix perquè, afortunadament, no tots tenim les mateixes qualitats ni hem d'excel·lir en el mateix, però tothom ha de poder ser excel·lent, sigui qui sigui i vingui d'on vingui. Bé, dit aquest petit parèntesi o matís, anem en el tercer repte, que estan junts a l'aula. Fixeu-vos aquesta frase, em sembla que és de Claparet, no he tingut temps de consultar, però n'estic segur que sí, d'un pedagog francès de l'escola moderna, que estan junts a l'aula, no hi facin el que vulguin, sinó que vulguin fer el que hi fan. Capteu? De vegades entén la gent que la participació dels alumnes, centrar l'aprenentatge en els alumnes, és una mica xauxa, i que facin el que vulguin i aquí venen i saltar i ballar i cantar i no sé què més i estudiar poc, i estudiar i esforçar-se. No es tracta d'això ni molt menys, es tracta d'aconseguir que vulguin fer allò que hi fan a l'escola, que és aprendre. Fixeu-vos, que frueixin, en el fons quin és el repte? Que frueixin tot aprenent malgrat l'esforç que han de fer per aprendre. Qui ho diu que no es pot disfrutar aprenent? Qui ho diu que no es pot anar a l'escola feliç? Tot allò de, i aquí ens porta a fer aquest altre parèntesi aclaratori, no hem de caure en el fals discurs de la cultura de l'esforç, com si l'esforç estigués renyit amb el gaudi. Aquell eslògan castellà que diu, com ho diuen allò, la letra con sangre entra, no? No necessàriament, vaja, no, entra molt més bé si a sobre disfruten, si a sobre s'ho passen bé venint a l'escola. A l'escola la gent hi hauria d'anar. Fixeu-vos, malament el sistema educatiu, quan van tan feliços a l'escola per volar-hi, un cop superat el xoc del P3 que no paren de plorar durant 3 mesos, però un cop han superat això, se'ls veuen anar a l'escola feliços. I caram, a mesura que van pujant en les etapes educatives, ja hi ha qui no hi va tan feliç a l'escola i acaba anant-hi gent patint-hi molt a l'escola. I això realment jo crec que és una pena, que no ha de ser així. Una mica la comparació a l'alpinista, malgrat l'esforç que suposa, gaudeix molt pujant muntanyes. Els nostres alumnes, malgrat l'esforç que suposa estudiar, aprendre, fer els exàmens, treballar, etc., hauríem d'aconseguir que s'ho passin bé fent això, que hi gaudeixin, que hi disfrutin. Aquest és un gran repte, a mi em sembla. Bé, tot això, ja s'ha dit també, des del nostre punt de vista només és possible si estructurem el procés d'ensenyament i aprenentatge de forma cooperativa. Insisteixo, no es tracta de seguir una metodologia concreta o un model concret.
moltes de les escoles que sou aquí us heu format o us esteu formant, us esteu iniciant en un programa concret anomenat programa CAC, Cooperar per Aprendre, Aprendre a Cooperar, que hem promogut des de la Universitat de Vic i que estem difonent a molts i molts centres de per tot arreu, però no és l'única manera, no és l'única manera d'estructurar de manera cooperativa l'aprenentatge. Insisteixo que es tracta, tot això només és possible si a l'aula els alumnes estructuren l'aprenentatge de manera cooperativa, vol dir, s'ajuden els uns als altres a aprendre. Això només és possible si els mestres i les mestres i els professors i les professores no són els únics que ensenyen, sinó que els alumnes també tenen l'oportunitat d'ensenyar-se els uns als altres. Amb una estructura individualista en la que el professor atén individualment a cada un dels alumnes, acaba realment estressat i més estressat com més diversitat hi ha dintre de la classe perquè no dona l'abast. El principal benefici que constata en el professorat que estructura la classe de manera cooperativa és que pràcticament treballen sols, en el sentit de que s'ajuden els uns als altres i la major part dels dubtes que ell havia de resoldre i que no donava l'abast se'ls resolen els propis alumnes entre ells. Que ara fa poc, en una valoració, tot just era el primer any d'aplicació d'aquest programa en el qual no l'apliquen sistemàticament, sinó només el proven, el tasten, un mestre deia, i reconeixia, admirat, deia, és que ara puc sortir de classe un moment i continuen treballant. I un altre deia, vaig arribar a classe i ja els vaig trobar treballant, cosa que sembla ciència-ficció, en segons quins contextos. Doncs no senyor, per què? Perquè tenen l'autonomia suficient un cop han après a fer això per posar-se a treballar i per continuar treballant malgrat no hi hagi el mestre davant en aquells moments. Fixeu-vos que això també suposa i exigeix ensenyar en equip. He parlat d'estructura d'ensenyament i aprenentatge. Ensenyar en equip, estructura docents cooperativa. Això fa que els mestres també haguem de cooperar molt més entre nosaltres per organitzar la classe de manera cooperativa. Per tant, ensenyar en equip i aprendre en equip els alumnes a dintre de la classe. Aquest seria el quart repte que he assenyalat, que, diguéssim, és com una conseqüència o com un repte necessari, assolir-lo, necessari avançar en aquesta direcció per fer possible els tres reptes que us he assenyalat abans. Bé, i ara vindria la part més central de la meva xerrada, que, esclar, exposar els resultats de la recerca pot ser una mica àrid, no? Veureu que són diapositives a partir d'ara que em limitaré a llegir bastant i en tot cas a comentar, perquè, clar, sintetitzar en molt poc temps el que diu la recerca, que se n'ha fet molta sobre aprenentatge cooperatiu, doncs pot ser realment una mica feixuc. Però, en fi, accepto el repte també d'exposar-los i a veure si me'n surto. Primer, es pot diferenciar, hi ha autors que diferencien dues generacions d'investigacions sobre l'aprenentatge cooperatiu. Hi va haver, o hi ha, diguem-ne que hi ha investigacions o recerques de primera generació que fonamentalment són estudis comparatius entre les diferents estructures que s'han reconegut, que s'han identificat. La classe podem utilitzar una estructura individualista, una estructura competitiva o una estructura cooperativa. Doncs bé, s'ha comparat, s'han fet estudis, de vegades utilitzant com a grup control un grup que si aprèn s'estructura l'aprenentatge de manera individualista, comparat amb un altre que s'ha estructurat, un grup experimental que s'ha estructurat de forma cooperativa. Llavors es comparen els resultats obtinguts en un i en altre. De vegades és amb el propi grup, quan treballen d'aquesta manera obtenen els resultats, i el mateix grup, quan en una altra àrea treballa de manera cooperativa, obtenen uns altres resultats. I de vegades també són estudis que el que fan és comparar diferents mètodes, diferents maneres concretes d'estructurar la classe de manera cooperativa, perquè n'hi ha molts, com sabeu. Molt bé. I una segona generació d'estudis que en aquest cas s'han focalitzat més en les interaccions dins d'un equip d'aprenentatge cooperatiu
per explicar els resultats observats en les investigacions de la primera generació. És a dir, ara el que es pregunten, les recerques que es fan en aquesta segona generació, és per què, treballant de manera cooperativa, passa això o passa allò o passa allò altre. M'explico, és a dir, ara es va a buscar el per què. I s'ha centrat fonamentalment els estudis en l'estudi de les interaccions, l'autoestima, el que s'anomena la salut psicològica, es tindria molt a veure amb el que es parlava en la inauguració de la intel·ligència emocional, amb el sentir-se a gust, i tindria molt a compte amb aquest repte, el tercer repte que us assenyalava, de que vinguin a l'escola disfrutant, passant-s'ho bé, etc. Bé, més coses encara abans d'entrar en els resultats pròpiament dits. Dos tòpics que cal desfer d'entrada. Jo recordo perfectament, l'altre dia vaig quedar parat, perquè me vaig aturar a pensar qui era la primera professora, en aquest cas, que vaig convèncer perquè organitzés la classe de manera cooperativa, i jo mateix vaig quedar astorat quan vaig veure que havien passat 20 anys ja. És a dir, que fa 20 anys que vaig convèncer a la primera professora. I bé, ho dic per dir-vos que al llarg de tot aquest temps he anat trobant que la gent acaba dient, és a dir, la primera cosa que t'accepten, diguéssim, que veuen, és que l'aprenentatge cooperatiu va molt bé, sí, evidentment, va molt bé per treballar valors i actituds amb l'alumnat. Els valors que s'han dit que hi havia, en la introducció també s'hi ha fet referència, de la solidaritat, de l'ajuda mútua, del respecte per les diferències. Esclar, és que quan jo vull treballar aquests valors va molt bé utilitzar estructures cooperatives. Però me venen a dir, deixa't de punyetes, que a l'hora d'estudiar, aprendre matemàtiques, aprendre anglès, aprendre llengua, deixa't d'aprenentatge cooperatiu, sí, m'enteneu per allà on vaig, no? Això és un tòpic que cal desfer, no és veritat, no és veritat. Com veureu a continuació per als resultats, això no només serveix per educar, formar, viure uns determinats valors, sinó per fer aprenentatges, diguem-ne, més estrictament acadèmics. No només per ser més bones persones i més solidàries, sinó que també serveix per saber més matemàtiques, per saber més llengua, per saber més història. Per tant, això s'ha de tatxar, ho tatxo perquè si es publica no sembli que jo afirmo això, perquè aquí et manipulen la diapositiva i treuen els dos tòpics de dalt, en tot cas, que quedi amb això. I un altre tòpic que cal desfer és aquest. Sí, d'acord, el segon pas, ja veuen que sí, ja veuen que l'aprenentatge cooperatiu efectivament pot anar molt bé per als alumnes que es troben amb més barreres per l'aprenentatge, pels alumnes que més els costa. Clar, ja és evident, esclar, si l'ajuden, si a més del mestre l'ajuda el seu company, això va molt bé per aquest. Però per als alumnes més brillants, pels alumnes més capaços, és una mica perdre el temps, és una mica una sensació de que no és així. També és un tòpic que cal desfer, això, per tant m'afanyo de seguida a tatxar-ho, perquè efectivament l'aprenentatge cooperatiu facilita, possibilita, optimitza l'aprenentatge de tots els alumnes, no només dels alumnes que tenen més dificultats, que es troben amb més barreres a l'hora d'aprendre, sinó també dels alumnes que es troben amb menys barreres o fins i tot amb aquells que no en tenen cap de barrera per aprendre, aquests també aprenen més i millor. Jo ho he explicat, és una anècdota, però de vegades l'anècdota val més que no pas els resultats de la recerca. Vaig presenciar en una classe de quart de primària un equip de nens i nenes de 4, els equips de base són de 4, com sabeu, una nena que explicava un altre, un concepte, no em feu dir quina, llàstima que no me l'anotés perquè jo també tenia treballs d'entendre'l, però eren de quart de primària, intentant explicar un concepte amb una companya, també era una altra nena del seu propi equip, i li deia, pam, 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 li explicava, ho entens? I l'altre diu, no ho entenc. Catxum, s'atura a pensar una mica, rumia una mica més, li torna a explicar, i ho has entès ara? I l'altre diu, no ho entenc. Ai, caram, i la nena s'ho torna a pensar, ho torna a explicar d'una tercera manera, diferent, i ara ho has entès? No, encara no ho va entendre. I encara ho va dir d'una quarta manera, i ara ho has entès?
Llavors va dir que sí. Dubto. Però no passa res. No passa res. Dubto, és a dir, perdoneu, no, igual sí ho va entendre, pobreta, i guita, no, endavant. Però en dubto, perquè... En canvi, l'altre sí que ho va aprendre, molt i molt, perquè va trobar en poca estona 4 maneres diferents de dir-li la mateixa cosa. Això de dir que només val pel que no ho entén, però que és perdre el temps per al que explica, per al que ensenya, això és totalment fals. Totalment fals. Tots sabeu, vosaltres sou docents, la majoria, o tots, que cada vegada, any rere any, quan expliquem un tema, quan hem acabat aquella lliçó, diguem-ne, la sabem una mica més bé que l'any passat, perquè tant explicar-ho, com més ho expliquem, com més oportunitat... Bé, per tant, és un tòpic que cal desfer. Anem, jo no sé com vaig, sí, estic... Anem, ara ja són els resultats, Bé, jo m'he basat fonamentalment en aquests 3 autors, César Coll, Àngel Esparrilla. Ells, Coll i Parrilla, fan referència a altres autors, entre ells els germans Johnson, Roger i David Johnson, que varen fer això, un estudi exhaustiu de totes les recerques que s'havien fet. Llavors els germans Johnson ho van també recapitular de nou l'any 94, amb una obra que tenen de l'any 94. Però tant Coll com Parrilla es refereixen a altres estudis dels germans Johnson i d'altres, de Robert Slavin, de Keegan, etc., que eren anteriors. Ells el que han fet és, jo no he anat directament a les investigacions, sinó a aquells que han fet el resum de les investigacions que fins en aquells moments s'havien fet sobre aprenentatge cooperatiu. Doncs molt bé. Primer els resultats, el rendiment i la productivitat dels alumnes. Rendiment i productivitat dels alumnes. Ho llegiré, és allò que us he dit que potser seria una mica pesat, però fixeu-vos, el rendiment dels alumnes és clarament superior en les situacions d'aprenentatge cooperatiu en comparació amb l'aprenentatge individualista o competitiu. A més, el treball cooperatiu, comparat amb l'individualista i el competitiu, produeix un nivell més alt de raonament, una elaboració més freqüent de noves idees i solucions i una millor transferència des del grup cap a l'individu d'allò que s'ha après. Ara, si el que busquem és això, ens estan dient que estructurant de manera cooperativa l'aprenentatge, això s'aconsegueix amb més intensitat. Per exemple, en tot cas, és igual, aquí és una cita més llarga d'Àngel Esparrilla, que afirma el següent: els resultats sobre l'aprenentatge dels alumnes quan utilitzen tècniques cooperatives no són en cap cas inferiors al que es donen quan s'utilitzen tècniques tradicionals, etc. No ho havíem dit, però jo aquesta presentació la deixo a l'organització i per tant l'organització la pot penjar en algun lloc perquè tothom la pugui consultar. Per tant, si em permeteu, jo ara no llegeixo aquest text, oi? Perquè el podreu trobar, segurament es podrà consultar, no?, en algun lloc. Molt bé. Anem amb un segon paquet dels resultats. Seria pel que fa referència a les relacions interpersonals i l'acceptació de les diferències. Mireu, les experiències d'aprenentatge cooperatiu, en primer lloc, promouen moltes més simpaties entre els alumnes que no pas l'ensenyament individualista i competitiu, encara que hi hagi diferències clares entre ells pel que fa al nivell d'habilitat, l'edat, la discapacitat, l'ètnia o la classe social. Veieu, això tindria relació amb aquell tercer repte que us he dit, de venir a classe passant-s'ho bé, disfrutant-hi, no angoixats, no amb la por de ser el tonto del grup, sinó de quelcom que se'n valora pel que soc, etc. Desenvolupen més simpaties entre els alumnes. Desenvolupen en els alumnes un compromís i una preocupació considerable cap als altres, fossin quines fossin les impressions inicials i les actituds que es mostraven en el moment de començar a treballar junts. Inicialment, alumnes que els posem a treballar junts, inicialment de vegades es rebutgen, no s'accepten, però si tenen l'oportunitat, sense forçar-ho, sense crear angoixa, però de treballar junts més temps,
acaben desenvolupant aquesta preocupació per als altres. En el marc del nostre grup de recerca es va fer fa poc, es va llegir ara el mes de juliol fa un any, una tesi que relacionava l'aprenentatge cooperatiu amb el concepte que es tenien els alumnes els uns als altres, no? I es va constatar que en alguns equips de base alguns alumnes de cap manera volien treballar amb algun company seu, que diguem-ne que el mestre els havia col·locat, etc., que hi havia un rebuig notable vers aquell alumne que formava part del seu equip de base. Per què? Per prejudicis, per tota una sèrie, vés a saber per què, però no s'hi sentien bé i ho manifestaven a través dels instruments que va fer servir l'autor de la tesi per buscar aquestes dades. Doncs bé, va constatar que després de treballar un curs junts eren la mar d'amics i per tant que havia canviat completament la relació, el concepte mutu que es tenia, la representació que es feien els uns als altres dintre del grup. I provoquen en els alumnes una imatge més positiva del mestre, fixeu-vos, més positiva del mestre, que és percebut com una persona que proporciona acolliment personal i suport acadèmic. El mestre no és l'enemic que em castiga, sinó que és la persona que m'ajuda. Això és una de les coses que constaten més i fan constar en les valoracions del professorat, com us deia, que les seves classes, un cop han agafat el ritme i un cop els alumnes ho han entès i participen i n'han après també, perquè no és fàcil i costa treballar d'aquesta manera dintre de la classe, un cop ho han après, les relacions canvien completament. Bé, i aquí també hi he posat, em sembla, un text interpersonals que s'estableixen, sí, perquè aquí fa referència entre els alumnes ordinaris i els alumnes integrats, diguem-ne, els alumnes amb alguna discapacitat o amb diversitat funcional vinculada a una discapacitat que es puguin incloure dintre d'una classe. Diu, en qualsevol de les modalitats cooperatives han dut a la conclusió que els grups heterogenis que cooperen en un objectiu comú i que per això són reforçats, incrementen els contactes entre alumnes i aporten canvis substancials en el contingut de les interaccions positives, de suport, motivació, estimulació, implicació del company, etc. Anem a un tercer aspecte que també s'ha insinuat en la introducció, precisió en la presa de perspectiva social. Dit d'una altra manera, diguéssim, saben col·locar-se en el lloc de l'altre. Les experiències d'aprenentatge cooperatiu, comparades amb les individualistes i amb les competitives, tendeixen a desenvolupar en els alumnes la capacitat de veure les coses des de la perspectiva dels altres. Que ens aniria de bé això, que ho sapiguéssim fer la societat adulta, no? Saber veure les coses des de la perspectiva dels altres. D'entendre com una determinada situació es presenta a una altra persona i com aquesta reacciona cognitivament i emocionalment a aquella situació. Aquest és un dels grans beneficis de l'aprenentatge cooperatiu. Acaben comprenent les coses, en el sentit fent-se càrrec de les situacions. El seu company d'equip que ha d'expressar tan sovint, que necessita ajuda tan sovint, no ho fa perquè sigui un gandolot o que no li agradi treballar, ho fa perquè realment no pot i se n'adonen de les seves limitacions i es fan càrrec, es posen en la seva situació. Ningú interpreta que és una injustícia que se li demani menys, perquè no se li demana menys, se li demana el màxim del que ell pot donar de si. Però això, si no treballen junts, si no estan colze a colze treballant en un mateix equip, no ho poden percebre. I perceben quantes conflictes que genera l'avaluació, que si ha de ser criterial, que si ha de ser normativa, desapareixerien perquè tothom es faria càrrec que el progrés que ha fet aquest alumne representa tant o més que el que ha fet un altre. No sé si m'explico, és a dir, això canvia completament la percepció que es tenen els uns dels altres. Un altre aspecte, desenvolupament de la creativitat. Veig que el senyor Mateu deu haver llegit, Joan Mateu ha llegit els resultats de l'aprenentatge cooperatiu, el coneix, perquè efectivament, com ell anotava en les paraules de l'inauguració, l'aprenentatge cooperatiu afavoreix la resolució creativa de problemes. Primer, perquè estimula el pensament crític. Ara bé, esclar,
ja ho sabeu els que coneixeu el nostre programa, que no sempre que treballen en equip és en realitat treball en equip. Si el treball en equip consisteix en dir, oh, jo ja sé com es fa, i els altres diuen, carai, que bé, ens n'ha tocat un que sap com es fa, i aleshores l'altre complint les ordres i les indicacions del mestre, que si un ho sap ho ha d'explicar, doncs jo els explico, els ensenyo i els altres s'ho copien. Evidentment, això no és estimular el pensament crític, ni molt menys. Tampoc s'estimula el pensament crític si el màxim que fan quan treballen en equip és repartir-se la feina. Dius, oh, guaita, som 4 i hem de fer 4 exercicis, claríssim. Fas tu el primer, tu el segon, tu el tercer, jo faré el quart, després ens els passem. És a dir, repartir-se simplement la feina, això tampoc estimula el pensament crític. Però ja sabeu que en el primer cas no es dona cap de les dues condicions imprescindibles perquè hi hagi treball en equip, que són participació equitativa i interacció simultània, discussió, diàleg, debat, fins a arribar al consens, i en la segona hi ha participació però no hi ha discussió, no hi ha interacció, per tant no estimula. Ara, quan el treball en equip es fa ben fet, quan ja realment es busca i es genera i s'estructura l'activitat de tal manera que hi hagi d'haver punts de vista diferents, contrastar, dialogar i discutir i veure com es fan les coses, aleshores sí que estimula el pensament crític. Augmenta el nombre i la quantitat de les idees, ja que ofereix un nombre més gran de perspectives o punts de vista. Va molt bé en els alumnes que diuen que sols se'n surten més bé, comprovar de tant en tant que gràcies a les aportacions dels altres ells també han enriquit la seva pròpia resposta a la seva pròpia producció. Perquè sempre més persones hi veuen més que no pas una sola, i si els alumnes s'obren i escolten els altres, dels altres i de vegades d'aquells de qui menys es pensen, també ne poden aprendre coses. Desenvolupa els sentiments d'estímul i plaer i l'originalitat de l'expressió, proporciona un context que ajuda a tenir presents i apreciar les idees dels altres membres de l'equip en lloc d'ignorar-les, com passa en una estructura d'aprenentatge individualista, o d'intentar superar els altres amb una idea millor, com passa amb una estructura de l'activitat competitiva. Bé, i per què es donen aquests resultats tan positius? I aquí vindria una mica, no està tan desenvolupat, vindria una mica la finalitat de les recerques més de segona generació que us deia. I giren generalment entorn, com us he dit també, de la interacció entre iguals i l'autoestima. Aquests resultats que venen a continuació estan més encaminats a explicar el perquè dels resultats de les investigacions de la primera generació. S'ha pogut constatar que en una experiència continuada de treball cooperatiu, i ara algunes escoles ja els comenceu a fer treballar en equip a P3, si no a finals ja poder una mica treball per parelles, i de seguida ja dues parelles ja fan un equip de 4, i P4, i P5, i primer de primària, i segon, etc. M'explico, no? Després d'una experiència continuada de treball cooperatiu, s'estableix una relació bidireccional entre el rendiment i la productivitat, que hem vist abans, dels participants, la qualitat de les relacions interpersonals i la seva salut psicològica. Aquest concepte considero que és interessant. Fixeu-vos, com més alumnes es preocupen els uns dels altres, perquè també s'ha dit a la introducció, és que a la introducció ja s'ha dit tot, ja quasi bé que jo m'ho podia estalviar, però també s'ha dit a la introducció que, efectivament, en un equip d'aprenentatge cooperatiu, on un alumne és responsable d'aprendre allò que se li ensenya, però també és responsable de contribuir que ho aprenguin els seus companys a l'equip i els seus companys a la classe. Per tant, com més els alumnes es preocupen els uns dels altres, més treballen de valent per aconseguir els objectius mutus d'aprenentatge. L'objectiu sempre és aconseguir que tots aprenguem el màxim de les nostres possibilitats. Si cada membre del grup se sent apreciat, recordeu-vos aquell tercer repte, se sent apreciat, se sent valorat pels altres, més creix en tots la responsabilitat personal per fer la seva part de la feina. Les ganes de superar les dificultats i la persistència a treballar fins a assolir els objectius del grup
Si tot això passa, millora la productivitat del grup. Veieu, com més bé s'hi senten, més a gust s'hi troben, més amb cort es veuen de fer les coses, més treballen i per tant més milloren la productivitat global de tot el grup. En segon lloc, fixeu-vos, l'èxit que s'experimenta quan es treballa de forma cooperativa incrementa les competències socials, l'autoestima i la salut psicològica en general. Clar, fixeu-vos, quan els alumnes tenen l'oportunitat d'aprendre alguna cosa, encara que els costi, els hagi costat aprendre-ho, i que per això, ara en el supòsit aquell que us he dit, imaginem que la quarta vegada sí que ho va entendre, aquella nena, que no tinc per què jo, diguéssim, negar-ho. Doncs, al final, una persona que acaba aprenent, malgrat li hagi costat una cosa, fixeu-vos, el més important no és que hagi après aquella cosa, sinó que aprèn que pot aprendre, que és un subjecte capaç d'aprendre. Sí? I al revés, perquè tenen una experiència tan negativa que no han après i no ho entenen, i no ho sé fer, que al final, quan no aprenen allò que els ensenyem, acaben aprenent, i això sí que ho aprenen, malauradament, que no poden aprendre. Es faig un joc de paraules una mica enrevessat, però si us hi fixeu és molt important. És a dir, la primera condició per aprendre és que et sentis capaç d'aprendre, perquè si d'entrada estàs convençut que ets un inútil, que no ho aprendràs, no hi ha maneres. Doncs com que l'aprenentatge cooperatiu facilita aquest aprenentatge, per què? Perquè té més inputs, té més gent que l'ajuda a aprendre-ho, això canvia completament la seva autoestima i la seva, diguem-ne, salut psicològica per poder afrontar nous aprenentatges. En fi, l'autoestima i la salut psicològica en general. Com més sants psicològicament són els membres d'un equip, més capaços són de treballar amb els altres per assolir objectius comuns. I finalment, com més relacions interpersonals positives hi hagi, més gran serà la salut psicològica de les persones implicades i viceversa. Com més gran sigui la salut psicològica de les persones implicades, més milloraran també, més positives seran les relacions entre ells. Aquesta interdependència, diguem-ne, d'aquests tres conceptes és molt important. La interiorització de les relacions positives, interiorització, viure-les, de les relacions positives, l'experiència directa de sentir-se recolzat i valorat pels companys, l'interès mutu manifestat dins de l'equip, fixeu-vos aquest detall, i la intimitat compartida que genera complicitat entre els seus membres. Alguns es resisteixen a treballar en equip, però alguns acaben sent molt amics treballant en equip. Augmenten la salut psicològica, la qual al mateix temps permet construir i mantenir millor les relacions positives entre els membres d'un equip. Bé, en aquesta línia, diguem-ne, en aquesta línia van les recerques, com us deia, de la segona generació. I ens podem preguntar, amb els germans Johnson, amb la quantitat de recerca disponible, és sorprenent que les pràctiques de les aules estiguin tan orientades cap a l'aprenentatge competitiu i individualista i que les escoles estiguin tan dominades per una estructura competitiva i individualista, encara ara, en general. És hora de reduir, diuen aquests autors, ho deien l'any 97, l'original és del 94, és hora de reduir la discrepància entre el que la recerca indica que és efectiu a l'hora d'ensenyar i el que els mestres realment fan. És hora de reduir aquesta discrepància. Si féssim cas de la recerca, segurament estaríem més empesos a canviar. Com és que havent-hi aquesta recerca no canviem? La pregunta és, a què és deguda aquesta discrepància? Mireu, això m'ho preguntava fa 10 anys o 12, no sé quants, no, uns 10 anys, que citava mateix aquest mateix text, amb una cosa que vaig publicar, i jo mateix donava resposta a això. Jo deia que aquesta discrepància és deguda a que ens costa molt canviar, a la inèrcia que portem, sempre s'ha fet d'una mateixa manera i ens costa canviar. Això és veritat i continua sent veritat, però hi ha gent que canvia i per tant hi ha gent que és capaç de superar aquesta inèrcia.
L'altre factor que jo assenyalava com a possible explicació d'aquesta discrepància és que ens falten maneres concretes d'aplicar això a l'aula. Fins 10 anys enrere ens deien que sí, que havien de treballar en equip, que el treball en equip era molt important, etc., però no se'ns deia com treballar en equip, ni teníem maneres pràctiques. Ens faltava el com, i sobretot ens faltava el com que sigui aplicable. Algunes experiències ja estaven publicades 10 anys enrere, però era tan complex aplicar allò a l'aula que només de veure els mestres fugíem, jo també, perquè ho vèiem excessivament complicat. Hem de trobar una manera de treballar en equip a dintre de la classe, diguéssim, pels dies de cada dia. M'explico, de manera habitual. No només aquell projecte bonic que fem a l'escola una vegada a l'any, que fins i tot surt a la premsa i ve tothom allà, no, hauríem de trobar la manera. I aquestes maneres no hi eren o estaven poc divulgades, poc difoses. I l'altre gran inconvenient que hi havia, que explicava aquesta discrepància, és que tots aquests estudis s'havien fet als Estats Units, a Israel, al Canadà, etc. I la gent d'aquí deia, bueno, allà no ho sé, però aquí m'agradaria veure'ls. Vull dir que, el que ens dir, m'explico, no? Clar, quan es parla d'altres contextos, bueno, si vés a saber allà com ho tenen, però aquí és allà on ho patim, no? Doncs bé, faig això perquè em sembla que per acabar els testimonis que sentireu ara a continuació i les experiències que podreu veure després del descans ens poden ajudar a anar superant aquesta discrepància. Són una mostra, si voleu, una petita mostra que el que diu la recerca sobre l'aprenentatge cooperatiu, que per tant ens veu que ens diuen aquests resultats de la recerca, ens diuen que l'aprenentatge cooperatiu pot contribuir a superar aquells reptes o avançar en aquells reptes que us he assenyalat, doncs veig que aquests resultats són certs, és a dir, que els palpeu, si voleu, sense dades tan sistemàticament recollides i analitzades com podria ser amb una recerca explícita, però en el fons això convenç tant o més en el professorat que un company li digui mira, jo ho he fet i a classe estan més atents, participen més i els resultats són molt millors, que no pas que diguin que els germans Johnson van fer una investigació als Estats Units que demostra que efectivament, m'explico, de vegades aquest testimoni directe ens convenç més i ens ajuda més a entendre que aquests reptes són superables de mica en mica. Bé, això és el que us volia dir jo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pujolàs, per aportar-nos tots aquests arguments pedagògics que fonamenten aquesta estructura d'aprenentatge. Sí, m'agradaria compartir cooperativament aquest micròfon, però necessito el faristol. Molt bé. Sí. M'han fet arribar tot de preguntes, moltes preguntes bones i intel·ligents. En triarem un parell o tres així a l'atzar per no sortir de la velocitat de crucero que deia el senyor Gallostra i acabar a temps. Ens ha quedat molt clar que l'aprenentatge cooperatiu aporta uns grans beneficis a l'aprenentatge i l'educació. Però quan intentes treballar a l'aula sorgeixen tot un seguit de problemes. Què ens diria perquè no ens desanimem i ens esforcem per fer aquest canvi metodològic? Sí. Aquí sota? Sí, no. Penso que l'haurem de compartir. A veure, els problemes que digueu, que sorgeixen, que evidentment hi són, no ho sabem perfectament, fixeu-vos bé, n'hem de fer una lectura positiva. L'única cosa que ens diu que els alumnes no saben treballar en equip. Enteneu? Surten aquests problemes perquè no en saben. No saben. Ara bé, qui els hi ha ensenyat a treballar en equip? Dels que sou aquí, quanta gent quan anàveu a escola us van ensenyar d'una manera explícita i sistemàtica a treballar en equip? Ningú. I en canvi, segurament els més joves, sobretot, perquè això es va inventar després de la LOCSE, suposo, de la LOCSE molt abans, és igual. Després us han fet fer, segurament els més joves, una gran quantitat de treballs en equip, però ningú ens ha ensenyat a treballar en equip.
el repte que tenim és convertir això en objecte d'ensenyament i aprenentatge. M'explico? És a dir, sí que ho fem i els alumnes no en saben, per tant la resposta no és esperar que n'aprenguin, la resposta és ensenyar-los a treballar d'una manera explícita i sistemàtica, a treballar en equip, diguem-ne, no? I jo crec que a hores d'ara ja hi ha aquest programa que us he citat, sembla que en faig propaganda, però no és així, és a dir, el tercer àmbit d'intervenció d'aquest programa va justament encaminat i és la pedra de toc, és el moment clau, va destinat a ensenyar als alumnes a treballar en equip. És complexa, però és que costa molt ensenyar-los a llegir, amb alguns alumnes més cap a altres, costa molt ensenyar-los a resoldre problemes i a fer no sé què més, doncs bé, ensenyar en equip també costa. El que passa que és una cosa que no s'ensenya, que és el gros, no? Diguem-ne. Jo diria això. Molt bé, una altra. Diu, supongamos que ya se domina la técnica. ¿Significa eso que ese profesor, pienso en la ESO y bachillerato, ya trabaja siempre de modo cooperativo, todas las horas, en todas las materias, dado que los resultados de la investigación parecen ser tan favorables? ¿O más bien el trabajo cooperativo es una herramienta útil en unas determinadas materias o para unos determinados contenidos, mientras que para otro tipo de materias y contenidos lo mejor es el trabajo individualista, o más bien autónomo? Sí, aquí hi ha una confusió també que sembla ser que si treballen en equip no treballen individualment. I l'experiència ens ho diu, és que si ho fan en equip hi ha algú que no fa res, doncs allò no és treball en equip. El treball en equip no anul·la de cap de les maneres el treball individual. Estructurar la meva classe de manera cooperativa no priva de que els alumnes hagin de treballar individualment. D'un equip de 4 que només treballa en 3, en realitat no és un equip de 4. De cos present hi seran tots 4, però si només treballa en 3, l'equip en realitat és de 3. I per tant, el treball en equip, fixeu-vos, hi pot haver treball individual sense treballar en equip, però de cap de les maneres hi pot haver treball en equip sense treball individual. I heu de pensar una altra cosa, que en el marc escolar els fem treballar en equip perquè aprenguin a fer-ho sols. La finalitat del treball en equip és l'aprenentatge, per tant, que ho sàpiguen fer sols, que ho sàpiguen fer amb autonomia. I l'avaluació final sempre és individual per veure si efectivament l'equip l'ha ajudat a aprendre allò que havia d'aprendre tot sol. Sí? Aleshores, se suposa que jo conec mestres que han anat començant de mica en mica, fins que pràcticament totes les seves classes, dic pràcticament totes, les fan amb aquesta estructura. Per què? Perquè no anul·la ni molt menys el treball individual. Molt bé, una altra. Quin valor poden aportar les TIC a aquesta metodologia? Les TIC, com tantes altres innovacions, poden contribuir a accentuar la individualitat o l'individualisme, com poden contribuir a accentuar la cooperació. Efectivament, poden ser una gran eina perquè els alumnes interactuïn entre ells, ja no només en el marc físic de la classe, sinó en un marc més virtual. I, per altra banda, les eines TIC utilitzades a dintre de la classe amb els alumnes presents també et permet estructurar les activitats de manera cooperativa per assegurar que hi hagi participació de tots, interacció entre ells, etc. Les TIC poden ajudar, poden contribuir a augmentar el grau de cooperativitat, diguem-ne, com també podrien contribuir, mal utilitzades, a accentuar l'individualisme i la competència o la competitivitat. Ara ja hi ha moltes escoles que estan integrant les dues coses, aprenentatge cooperatiu i TIC. I en el nostre grup de recerca estem en un segon projecte I+D de recerca finançat en el que contemplem aquesta possibilitat, és a dir, un dels temes a tractar és com incorporem les TIC en les estructures cooperatives. Molt bé, i l'última. Què em diries sobre la importància de la comunicació personal i interpersonal? Bueno, són unes competències que també es destaquen enormement en el currículum, les competències comunicatives. I jo em pregunto, i interpersonals, és a dir, comunicatives, per tant se suposa que comuniques amb algú i que interactues, que comuniques amb altres persones. Si aquestes competències les hem de desenvolupar, com així és, segons el currículum, a les nostres escoles, jo em penso que l'única manera, no sé si l'única, pot semblar molt exagerat, però és que no sé com s'ho faran en una escola estrictament, en una classe estructurada estrictament de manera individualista, en què els alumnes no poden xerrar entre ells només amb el seu mestre, com aprendran a interactuar i a discutir, a parlar i a dialogar. No sé, jo trobo que l'aprenentatge cooperatiu
possibilita que en el dia a dia de la classe aquestes competències es puguin desenvolupar. Competències comunicatives i, o si voleu, mirat des de la perspectiva de les intel·ligències múltiples seria la intel·ligència intrapersonal i la intel·ligència interpersonal. Jo crec que es desenvolupa enormement amb una estructura cooperativa de l'aprenentatge. Molt bé, moltes gràcies, senyor Pujolàs. Es nota que és un apassionat i una autoritat en el tema. Bueno, això, apassionat, sí. Gràcies. Molt bé. I ara voleu conèixer com és la pràctica del cooperatiu a l'aula? Què millor per fer-ho que veure-ho a través d'un vídeo. Que entri vídeo. Da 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 da